cara tá muito bonita. Eu não sou linda. O que faz? A beira da minha trança, senhora. Mamá! Mira essa bruta. Veja, que lhe has feito a pobrota? Faz de pela sala, por ali visto. Ah, sim. Doncs l'haurem de castigar una miqueta perquè no torni a embrutar-se. L'aprofitarem per posar una rentadora. La tela rentadora? Bé, la s'ha buscat, no l'haurà. Vine amb mi. Saps què, Lua? La rentadora s'ha d'omplir del tot perquè així s'estalvia aigua i energia. No preocupis, Adla. No et passarà res. Adla, Adla, quin mareig. Això ja està. M'hauràs venit a cada plata. Marejada. Ata, estàs bé? Però tothom malla. Sí, Lua, però com que avui fa un dia tan maco, estalviarem també l'energia de la secadora. Si només serà una estoneta, i així aprendrà a no embrutar-se mai més, oi, Lua? Ah, ajuda, plat. Anem a ajudar. Bé, això ja està. Bé, Lua, ja tens l'ata ben neta i polida. Que suau. Mireu que neta ha quedat neta. Ara que no torni a rotar-se, Lua. No, l'ata ha après que s'ha d'estalviar.